Cuando estén más perduts, cuando estamos más perdidos, volvemos ahí donde siempre hemos ganado, ahí donde siempre hemos construido. Volvemos, tornem a Nou Barris i a les places de Nou Barris. Gràcies, Nou Barris. Volia fer dos agraïments abans de començar. El primero, un agradecimiento y un compromiso. Un agradecimiento a Pablo, un agradecimiento a Alberto y un compromiso. Vamos a cambiar Cataluña y la vamos a cambiar porque este país merece poder cambiar. Pero vamos a cambiar Cataluña también para cambiar España, porque España también merece poder ser cambiar. Vamos a ayudar desde aquí para cambiar también toda España. I ese és el nostre agraïment, perquè vosaltres sou nosaltres i nosaltres som vosaltres, i el nostre compromís. I un segon agraïment. Quan vam començar aquesta campanya ens deien que estàvem absolutament fora, que no pintaríem res, que d'allò que parlaven no en volia parlar ningú. I heu sigut vosaltres, les persones anònimes, les persones comunes d'aquest país, que heu recorregut el país, que heu fet campanya en les condicions més difícils, els que esteu protagonitzant una remuntada que serà històrica. I ens deien el que sempre ens han dit. Què feu aquí? I ens deien el que sempre ens han dit. Vosaltres no pintareu res. I ens deien, en el fons, vosaltres no sou d'Eixemont. I és veritat, nosaltres no som del món dels que han governat Catalunya durant aquests últims anys i ens ha portat al desastre. És veritat. I és veritat, nosaltres no som del món dels que han donat suport al govern de M. Rajoy, el govern més corrupte de la història d'Espanya, i ens han portat a aquest desastre. Nosaltres no som d'aquest món. Venim a canviar aquest món, perquè nosaltres som del món dels milions i milions de catalans i catalanes que no hi caben en els blocs, que no poden ser representats per blocs que ens divideixen i que no ens uneixen. Som dels milions de catalans i catalanes que, com que no hi caben en els blocs, no surten o no sortien en els debats. Aquesta campanya va començar amb un debat on hi havia Inés Arrimadas i Marta Rovira. Un debat on només es podia estar a favor no d'Inés Arrimadas o de Marta Rovira, sinó de Jordi Évole. Directament només a partir de Jordi Évole. I en aquell debat es va demostrar que els blocs, aquests que diuen que són contradictoris, aquests que diuen que són alternativa una a l'altra, comparteixen una cosa: obliden a la gent. Obliden el país, perquè no hi ha país sense gent. I obliden que en aquests moments 500.000 de catalans i catalanes estan a l'atur. I obliden que un altre 500.000 de catalans i catalanes treballen i no poden arribar a final de mes. Obliden que un 30% dels nostres fills i filles a Catalunya estan en risc de pobresa. Maleïdes les pàtries, per catalanes que siguin, que obliden els seus fills. Maleïdes les pàtries, per catalanes o espanyoles que siguin, que obliden els seus fills. I quan es parla de blocs desapareix la gent. I quan desapareix la gent obliden en aquell debat les 8 dones assassinades per violència masclista en aquest país, que avui ja són 9. Que avui ja són 9. No hi caben en els blocs no faran polítiques per acabar amb aquesta xacra social. I ho diria ja només amb una dada més, que tampoc no estava en aquell debat. Durant tot el segle XX, un segle XX de guerres, un segle XX de convulsió, un segle XX d'injustícia, un segle XX de lluita per la llibertat, de lluita per la justícia, un segle XX de moviments socials que van millorar la vida de les persones, durant tot el segle XX, cada generació vivia millor que els seus pares. Després d'anys de crisis, hi havia crisis, i ara ens diuen que hi ha recuperació. Hi hagi crisis o recuperació,
només creix una cosa, la desigualtat. Després d'aquests anys de crisi i després de polítiques inefectives, un 40%, per primera vegada en més de 100 anys, un 40% de catalans i catalanes viu pitjor que els seus pares. Maleïdes les pàtries per catalanes que siguin, que obliden els seus fills. I ens deien que això, que nosaltres no estaríem en campanya i que la gent, en realitat el que deien és que la gent no estaria en campanya. I però en això nosaltres vam afirmar, ens vam aixecar, vam afirmar i vam construir el que és absolutament cert ja en aquests moments, que nosaltres som la clau, però no una clau per decidir entre dos blocs, una clau per guanyar el país per la seva gent, una clau i tan clar és que som la clau que ahir Albert Rivera deia vamos, tenemos que robarles la llave. No podràs, Albert, no podràs. I tan clar és que som la clau que Esquerra Republicana ens vol posar condicions. Condicions. Condicions a la igualtat, condicions d'acabar amb la precarietat, condicions que els nostres fills i filles no visquin en risc de pobresa. No hi ha condicions possibles. No hi ha condicions possibles. I tan clar és que som la clau decisiva del futur d'aquest país, no la clau per decidir entre dos blocs, la clau per acabar amb els blocs i per construir una nova Catalunya que del seu mestissatge i la seva diversitat es construeixi com un sol poble, que el PDeCAT ens demana el mateix que Ciutadans. Curiós, eh? El PDeCAT, que ens demana el mateix que Ciutadans, ens diu absteniu-vos. Abstenir-nos mai. Hem vingut a transformar, no abstenir-vos. Hem vingut a fer-vos fora, no abstenir-nos. I estàvem fora i vosaltres ens heu posat dintre. I ara tots i totes som la clau. I ens deien, què és això de l'agenda social? Aquesta campanya no anirà de l'agenda social. Ja podeu parlar dels drets socials. Ja podeu parlar de la precarietat, de la desigualtat. Ja podeu parlar de tot això que nosaltres oblidem constantment. Que no estarà al centre de la campanya. I hem vist en aquests dies com de cop la senyora Arrimadas parla de la seva agenda social. Benvinguda. Benvinguda. Alguns ens copien els cartells, altres ens copien els discursos. Sempre l'original, eh? Sempre l'original. I hem vist com la CUP, també de cop, ha dit que ells pensaven negociar la seva agenda social amb qui? En Junts per Catalunya. Ja hem vist com us ha anat. Ja hem vist com us ha anat. Però és que fins i tot ahir vam veure com Puigdemont deia una frase que nosaltres no hem deixat de dir mai, que vol crear un país que no deixi ningú enrere. Ens van copiar els cartells, ara ens copien les frases, ni cas, ni cas. Perquè Puigdemont podia haver pensat en no deixar un país enrere el dia 27 d'octubre. Ho podies haver pensat llavors, no deixar un país enrere. No deixar-nos el país com ens l'has deixat. Perquè aquí durant massa temps s'ha explicat al conjunt del poble de Catalunya que del Partit Popular podies desconnectar. I del Partit Popular, i nosaltres ho sabem com ningú, i per això som la força de la fraternitat, de la igualtat i de la llibertat, de tots els pobles, del Partit Popular no desconnectes. O el fas fora o no el fas fora, però no desconnectes. I nosaltres som els que farem fora el Partit Popular. Vam arribar a aquestes eleccions amb un Rajoy que ens volia agafar a contrapeu, en un clima d'excepcionalitat absoluta i de confusió absoluta, amb un país al qual li estaven dient en el fons que ja no podia mirar el seu propi futur. Un país que volen atrapar
en un passat que no passa, en els blocs. Un país en el qual ens volen enfrontar uns i els altres. I ara cada cop és més clar que no és cert que hi hagin dos blocs o dues alternatives. Primer, perquè el bloc, li han dit bloc constitucionalista, el Pablo també li diu justament bloc monàrquic, jo li diré d'una altra manera. Li diré el bloc de José María Aznar. Val la pena recordar-lo. Quan tothom a aquest país vagi a votar, la imatge de José María Aznar hauria d'estar present. José María Aznar, que feia molt temps que no deia res, i no el trobàvem a faltar, va decidir parlar. I va decidir parlar de Catalunya. I va dir que ell tenia 3 opcions per votar a Catalunya. No una, sinó 3. I va dir per aquest ordre. Ciutadans. No va dir el PP, va dir Ciutadans. De fet, quan jo això li vaig recordar a la Inés Arrimadas en un debat, li vaig dir, vostè l'està recolzant José María Aznar, García Albiol va protestar. I va dir, escolti senyor Domènech, el representant del Partit Popular a Catalunya sóc jo. I jo li vaig dir, mira, no estic d'acord amb res amb vostè, però amb això estic d'acord. Vostè és la màxima expressió de que el Partit Popular no vol fer res a Catalunya. Si el tenen a vostè com a candidat és que no volen treure absolutament res a Catalunya. Però bé, va demanar el vot per Ciutadans, el vot pel Partit Popular i el vot pel PSC. I el vot pel PSC per un govern Frankenstein per a aquest país. Aquest bloc no suma. Estan desesperats, no sumen. I no sumen perquè resta. No sumen perquè van contra la gent, perquè significa més precarietat, perquè significa més retallades en drets socials, perquè significa sempre i sempre i sempre no acabar amb la corrupció, sinó donar-li suport, que és la principal especialitat del partit de Ciutadans. Ciutadans té una raríssima habilitat. Presentar-se com a partit de la regeneració i recolzar a cada lloc a lo peor de la casa. Que vas a Madrid? Cifuentes. Ciutadans recolza a Madrid. Que vas a l'Estat? Dius, hombre, la regeneración se llamará M. Rajoy, vamos a votarlo. Vamos a votarlo. Que te'n vas a Andalusia? Dius, home, ja voten diferent. Sí, el PSOE de los ERES. És a dir, Ciutadans té la rara virtut de votar a cada lloc el govern que té més problemes de corrupció. Però bé, aquest bloc que no suma, que no hi és, i aquí en realitat només hi ha dues alternatives. O seguir com fins ara, amb un govern que amb fulls de ruta que no duien enlloc ens han portat a un bloqueig com a país, o l'alternativa d'una majoria progressista i de canvi en aquest país. Aquesta és l'única alternativa que hi ha a Carles Puigdemont. I ho és perquè és la més justa, i ho és perquè és la que ens permetrà superar la fase actual que vivim com a país, i ho és perquè és la majoria d'aquest país, la majoria d'aquest país que ens han volgut dividir masses vegades, és una majoria d'esquerres i progressista. Quan diuen, uns sumen el 41%, 42%, els altres sumen el 43% o 44%. Per què no diuen que una majoria progressista d'aquest país suma més del 50%, més del 60%? Per què no diuen d'una vegada que aquest poble és un poble del canvi, és un poble que està fora de la diversitat i és un poble que té vocació de viure junts i feliços amb més justícia social? Per què no ho diuen? Per què veiem partits que es diuen d'esquerres, que ens diuen que la millor solució és governar amb la dreta? Per què partits que es diuen progressistes acaben dient que la millor solució és governar amb Ciutadans o PP o governar amb Convergència i el PDeCAT? Per què partits d'aquest tipus fan això? Els votants el dia 21 expressaran el que és la majoria d'aquest país, que és un país de canvi progressista. I el vot segur d'aquest canvi, el vot que ens ha d'alliberar tots i totes, fins i tot aquells que es diuen progressistes i fa anys que voten contra ells mateixos, és el vot de Catalunya en Comú Podem. Perquè passa i torna a passar el que ja ens va passar. El 20 de desembre també ens deien que no comptàvem, que no hi érem. Ens deien que quedaríem sisens i que guanyaria Ciutadans. Ens van dir exactament el mateix. I va passar el mateix.
Deia Gandhi que primer t'ignoren, van veure que no hi ets, que no pintes res. Després te n'en riuen i finalment t'ataquen. I quan t'ataquen has guanyat. El 21 de desembre guanyarà el poble de Catalunya. I construirem un país que no oblidi mai més res ni oblidi a ningú. I en aquests dies cal recordar. Cal recordar José María Aznar, efectivament. També cal recordar aquells que ens han instal·lat en la confusió. Deia ahir Marta Rovira, TV3, deia que no ens preocupéssim pel com, que els donéssim els vots i que no ens preocupéssim pel com, que ells ja farien de tirar endavant sense que els hi preguntéssim pel com. Cal recordar, Cal recordar. Santi Vila, les lleis de desconnexió van ser un error. Ho podies haver dit abans. Joan Tardà, no hauríem d'haver abandonat mai el referèndum pactat. I llavors per què ho va fer? Benet Salellas, no estaven preparats per la independència i per què vau pressionar. Puigdemont, sabien quan van fer la DUI que no tindríem suports internacionals. Per què vas mentir? El 21 de desembre, passi el que passi, ho decidirà la gent. No ho decidiran ni els blocs, no ho decidiran els opinadors, ho decidirà de nou la gent. En aquesta campanya, que serà la campanya no de la victòria de Catalunya en Comú Podem, serà la campanya de la reconstrucció del nostre país a partir del que és el bo i millor d'aquest país, que són els valors progressistes de la nostra gent. El 21 ho decidirà la gent. Però en els blocs que obliden la gent decidirà. I nosaltres us podem garantir, ens podem comprometre a 3 coses. Semblen senzilles, però no hi han estat des de fa masses anys en aquest país. Nosaltres no mentirem mai. Nosaltres no juguem a la ruleta russa amb el nostre país, perquè és la nostra gent i sabem que mai es juga a la ruleta russa amb el nostre país i la nostra gent. I nosaltres construirem un nou govern i una nova majoria per tots i totes les catalans. I repeteixo, per tots i totes les catalans. Romandrem fidels al nostre poble, a tot el poble. Només som si som poble. El dia 21 serà la victòria d'un poble que ha patit molt, que l'han confós molt, però que és molt més gran que tots aquells que l'han pretès dirigir fins a dia d'avui. Fins a la victòria, sempre!